Endavant! Molt bé!
Sí, sembla que no s'hidra feiner ara avui. Pujol, pujol! Un pujol. Qui ho rebrà ara és un misteri. Roig! En Juan Roig. Jo no escarrem el feiner. Els catalans ja tenim prou feina. Jaume Matas, també se n'han dut una de bona, bé que se la mereix. La càmera aquesta, té que pillar un llibre. Apunten aquí ara. Estan a punt per començar? Sí! Públic, doneu suport, sisplau, a aquests dos grups que començaran amb Déu. 3, 2, 1, endavant! Perfecte, un fort aplaudiment per aquest partit. A vegades en aquesta prova tan nostrada que es diu la panutxada, que consisteix en desgranar les panotxes transgèniques. Estem a punt o no? Sí! Algú ha de venir fins i tot! Però sí o no? Vale, sí. 3, 2, fins, fins! No, no, no! Aquestes panotxes transgèniques que quedin ben pelades. Pelades i repelades. Molt bé, deies, molt bé! Deixa'm a mi! Vigilant properes edicions, que no es produeixin fraus d'aquest estil. Hem d'animar, hem d'animar. Poc a poc, poc a poc. Que tan bé ho fan. Sembla que hi ha gana. Els garrotxins i les garrotxines tenen gana. Els van esprendre bé. Deixa'l, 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 que vegi. Clar, mira com ha de ser el meu. Amb una formilla els vam menjar, clar. Hòstia santa. Bon gust veure aquesta prova. Va, Fanya, que ja acabes. Va, Fanya. Demà hi haurà les altres coses. Veu una mica, veu una mica. Ja ho has fet, ja ho has fet. No respiris. No, però ja s'ho passa. Atenció.